Al principi hi havia dues espècies de fongs. Ara, lluny en el temps, el període càmbric farà ara 570 milions d'anys. Les femelles dels pops s'aparellaven un cop. Des de temps llunyà, des que van aprendre a escriure, es van passar les ganes d'escriure escrivint cartes. Els escriptors d'ofici van concloure que les dones han nascut aptes per al gènere epistolar, com els canaris han nascut aptes per cantar dins d'una gàbia penjada a la paret d'una galeria de l'Eixample. D'aquí a mitja hora arriba el teu marit. I li agrada tant trobar el vermut preparat. Ets tan comprensiu. No sé pas per què porto una vida tan inútil. En aquell moment l'Àngela, satisfet, em mirava des del fons del mirall. No vaig deixar mai de somriure, ni de fer la veu dolça, perquè no volia que aquell àngel endimoniat se m'escapés. Havia comprès que si deixava de somriure, desapareixeria. Mai havia estat tan amable com aquells dies. Sí, estimat, sí, estimat. I amb aquest somriure el vaig perseguir per tots els racons de la casa. I una tarda, una de les tardes més avorrides de la meva vida, vaig veure el meu àngel estintolat a la paret, entre el televisor i el cove de la romanita. Vaig fer un salt elàstic i vaig endrapar-li just al cor. Vaig prémer amb tota la meva ànima i vaig veure amb els meus propis ulls desvelats com l'àngel es formia. Pensando en ti y en lo que ahora pienso, la vida es bella y abrirá, como a pesar de los pesares, tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos, de un hombre y una mujer, los dos, y uno en uno son como polvo, son un polvo, no son nada. Pero entonces acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti, pensando en ti, y en lo que ahora pienso. Estàs realitzada. I ara ets a la feina i treballa. Sigues competitiva, serena però agressiva. Mostra confiança. Ai, fes sempre bona cara. Presència impecable. I rendeix al màxim.
enfadar-se i parlar del treball amb aquesta manca de respecte. Ells no tenen per què justificar-se davant de ningú i, per tant, no han de buscar les raons que expliquin l'impuls que els empenya a produir diners i fer que aquests diners produeixin més diners. La vida professional. Doncs com ho feia la meva mare, i la meva àvia, i la meva besàvia. Això és un sistema molt senzill, I es veu que dona molt bon resultat, perquè encara dura. I segons diuen, fa 3 segles que va començar. Miri, el sistema consisteix en el següent. Quan ets a la fàbrica, fas la feina de la fàbrica. I quan ets a casa, fas la feina de casa. De la feina de la fàbrica se'n diu jornada laboral. I de la feina de casa se'n diu sus labores. Fer-ho al revés no aniria bé, Fer a la fàbrica la feina de casa i a casa la de la fàbrica no aniria bé. Jo no sé si algú ha provat, però jo no li aconsellaria. Bon dia. És aquí per apuntar. Apuntar-s'hi? Sí, ja. Apuntar-se a què? A l'atur. Com diu? Apuntar-me. A l'atur. Sí, tengo, senyora. Ara hi donem uns impresos que m'ha d'emplenar. Equivocada? No, deprimida. És la primera vegada. Oh, què li diré? Quan va morir el meu avi em vaig quedar una mica trista. És que això d'ara, Perdoni, és que això d'ara, Vull dir que si és la primera vegada que s'ha quedat a l'atur. No has de fer punyetes. Jo me'n vaig a casa meva a fregar els plats i a posar-me ben sexy per esperar el meu marit que vull que em torni a renyar. I no em torni a mirar fins que no s'ofereixi una feina amb màxima flexibilitat horària. I ja es pot quedar tota aquesta paperassa que m'ha fet emplenar i escriure un llibre. I així tindrà publicades totes les dades de superdona preparada per a competir. Ni cridar-me quan em necessiti. Amb una mica de sort, com que és un pare dedicat, encara podrà llegir-los un conte si no és que està massa saturat de la seva jornada laboral, perquè, esclar, és ell qui porta el sou principal a casa i ha d'estar